ajustes la posició de cames. Avui anem a canviar de gest, de mudra. Entrellaçarem els dits de les mans, reunint índex i polze, i els dits índex enfoquen cap avall i els dits polze cap amunt, i el portem aquí a la falda. Pressionant amb les cames amb els isquions, portes l'esquena estirada, tanques els ulls suaument, afluixes la cara, la boca, les mandíbules, et regales un somriure i t'observes. T'observes des dels peus fins al cap. Capta la posició, observes la respiració natural i el seu so, Ujjayi. I ara et disposes a activar la teva respiració amb una relació menys intensa que les que hem fet abans perquè tinguis més facilitat d'accés. Buides l'aire que tinguis i inhales a 5, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Fas una retenció a pulmó ple a 7, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007. Fas una pausa i exhales a 7, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007. I vas respirant d'aquesta manera. Inhalant a 5, pausa, retenint a 7, pausa, exhalant a 7, pausa, i tornant a començar. Si has d'ajustar, ajustes. Estàs a la posició, a la respiració, en el so de la respiració, i ara fent aquesta respiració comptant mentalment. A l'inhalar a 5, pausa, retenint a pulmó ple a 7, pausa, exhalant a 7, pausa, i tornant a començar. Després de cada moviment, una pausa, com t'estic assenyalant. Si has d'ajustar, ajustes. Les 3 respiracions amb aquesta relació 5, 7, 7. Tan bon punt vas acabant, sospira, badalla, observes la posició i ara te'n vas a l'espai frontal entre les dues celles i observes aquest espai sense esperar res, sols observar.
I ara et proposo incorporar com a objecte de concentració en aquest espai aquest mantra que ha anat sonant tota la classe i a la relaxació, que és Loka, Samasta, Sukhino, Bhavantu, que significa que tots els éssers de l'univers siguin feliços. Tots els éssers de l'univers, siguin com siguin, estiguin en el grau d'evolució que estiguin, allà on estiguin, que siguin feliços. Per tant, estàs a la posició, estàs a l'espai frontal entre les dues celles i projectes aquesta vibració en aquest espai frontal. I l'observes, sense esperar res. T'imagines que aquest objecte de concentració en forma de mantra, Loka, Samasta, Sukhino, Bhavantu, s'ha retirat d'aquest espai frontal i ara observes aquest espai frontal de nou buit, sense esperar res. Surts de l'espai frontal, connectes amb la respiració natural i el seu so, Ujjayi. Connectes amb la posició asseguda d'observació interior, Siddhasana. Amb la sensació que t'ha deixat aquesta sessió, aquesta pràctica d'avui. I ara t'agraeixes haver-te dedicat a aquesta sessió de ioga, agraeixes als altres que l'hagin compartit amb tu i ara per segellar-la
Després la posició de les mans, palmells junts, centre del pit, inhalar i a l'exhalar inclines el cap. Hari Om Tat Sat, bon cap de setmana, gràcies per tot, Namaste.